Llegim o què? Doncs ara mateix donem pas a la secció sobre àlbums il·lustrats. Una secció dedicada a aquest gènere, és a dir, aquelles obres narratives en format de llibre que es valen exclusivament, o quasi exclusivament, de les imatges per explicar-nos una història. La Montse Torrents està al capdavant d'aquesta secció i la tinc aquí, a vora meu. Molt bona tarda, Montse, benvinguda. Bona tarda, Pilar. Què ens has portat avui? A veure. Doncs mira, t'explico que aquest llibre d'on surt, perquè té la seva història. Després us diré quin és. I és que un dia la meva neboda em va demanar un conte de princeses. Mira. I a mi no m'agraden gaire els contes de princeses. És un compromís, que et demanin Clar, això. em va posar en un compromís que vaig pensar, a veure com me'n surto ara d'aquesta. Així que em va tocar posar-me a buscar i rebuscar i finalment vaig tenir la gran sort de trobar el llibre d'avui, que ja et dic ara que és el millor conte de princeses del món. Val, molt bé. Almenys per mi i per la meva neboda. I aquest llibre no és cap altre que La princesa del Vendrell. I què té d'especial aquest conte de princeses? Doncs, primer de tot, que la princesa és baixeta, és morena i, sobretot, que és de fusta. O sigui, que no és alta, ni té ulls blaus... Ni té uns ropatges sedosos i espectaculars. No, no. Segon, que és multiprincesa, perquè aquí a Catalunya és la princesa del Vendrell, però a l'Estat és la princesa de Trujillo. Què dius ara? I a Galícia és la princesa de Courel. La princesa de Vendrell va perdre el seu anell. La princesa de Trujillo va perdre el seu anillo. I la princesa de Courel va perdre el seu anell. En cada cas, doncs, té una identitat diferent. S'adapta molt bé. Què et sembla? Pinta bé, oi? Sí, sí, sí. Doncs encara té almenys dues coses més molt bones, aquest relat. Una és com s'estructura i l'altra, les fantàstiques il·lustracions que té. Sempre ens fas adonar de coses Clar. que així a primer cop d'ull, els que no estem avesats, ens sorprens. Bueno, L'estructura. és que d'això es tracta, de sorprendre. Doncs parlem de l'estructura. Mira, el conte és una adaptació d'un antic conte popular europeu, d'aquells que s'anomenen acumulatius. Saps què vull dir? Aquells on cada cop va apareixent personatges nous, objectes nous, i cada vegada s'anomenen tots els que han sortit abans. Sí? Com diem, el lleó i la guineu van al bosc i troben la tortuga. El lleó, la guineu i la tortuga van a la bassa i troben el toixó. El lleó, la guineu... Sí? Molt bé. Saps què vull dir, oi? Ara ho entenc. Doncs segur, potser que els nostres oients en recorden algun que els hi van explicar de petits, potser en forma de cançó, perquè són molt populars i molt típics de la tradició oral, aquest tipus de contes. Doncs això es fa aquí, a La princesa del Vendrell, d'una manera molt hàbil i divertida, perquè la història avança sempre fent-nos una pregunta. I això què és? Mentre ens mostra un fragment del nou personatge o objecte que vindrà, perquè el mirem d'endevinar. Això fa doncs, que per una banda sigui una lectura molt activa i divertida de fer, sobretot en grup, però per una altra part hi tenim el valor afegit de les il·lustracions d'en Javier Solchaga, que no ens presenten uns personatges plans i dibuixats o pintats, sinó que són petites escultures fetes amb materials reciclats, trossos de fusta, cordills, papers... I amb tots aquests materials el Javier construeix uns personatges en 3 dimensions que van poblant aquesta història i que ens van sorprenent, sobretot perquè a vegades l'angle amb el que estan fotografiats ens deixa perplexos i ens despista molt de per on anirà la cosa. Sí? Fem la prova? Anem a fer la prova, va.
Va. Ara em posarà en un compromís, la Montse. No, a veure la teva inventiva interpretació. A veure. Et direm, si pots llegir aquí i jo faré la pregunta pertinent per avançar. Per avançar, vinga. Sí. La primera diu, aquesta és la princesa del Vendrell. D'acord. I això, què és? Què és això? Mira, et diria que com una mena d'argolla. El que passa que jugo un avantatge, perquè m'acabes de dir que havia perdut l'anell i per tant pot ser un fragment de l'anell que ha perdut la princesa. En aquest cas t'he donat una pista molt important per començar. I tant. Efectivament, aquest és l'anell de la princesa del Vendrell. Fem-ne un altre. I això, què és? Doncs això sembla un tros de tovalló. Un tovalló? Bueno, sí, un tros de roba, mira, no sé per què, pel tipus de teixit he pensat que seria un tovalló. Clar, com que ens la presenta tan de prop. Un fragment i molt a prop. Exacte, ens hem d'imaginar això com pot acabar. Doncs acaba que aquest és el mocador que embolicava l'anell de la princesa del Vendrell. Perfecte. Una més, que és molt divertit. I això què és? Això és una agulla d'estendre. Sí, O però un fragment d'agulla d'estendre. és una part d'un tot. A quin tot? Hi ha alguna cosa a la dreta, però no identifico què és. Un objecte... No ho identifico. És que allò que passa, no? No t'aventures amb alguna hipòtesi? És que no sé què dir-te. Doncs una bitlla o alguna Ho desvetllem. Sí. Doncs aquesta és la garsa que va robar el mocador que embolicava l'anell de la princesa del Vendrell. Ai, les garses. Ai, les garses. La pinça era la cua de la garsa. Exacte. Sí? Exacte. I així... I els trossos de fusta... Clar. Ara no ho veuen els nostres oients, però els recordem que tenim el vídeo del programa on també fas la demostració amb el llibre i exacte, que ho poden buscar a YouTube. I allà ho podran anar seguint, perquè realment és molt engrescador. T'enganxa a anar continuant a veure quins personatges surten i què ha passat amb aquest anell. La veritat que són verdaderes obres d'art algunes d'aquestes peces d'en Javier Solchaga. I és fantàstic la introducció d'aquesta forma d'il·lustració tan contemporània en contrast amb l'estructura tradicional del conte. És una unió molt contrastada i que porta un valor una cosa amb l'altra. Tot i això que hem dit, i també que finalment que el qui troba l'anell no és ben bé un príncep, i ho deixo en suspens perquè els nostres oients ho esbrinin, el fa un conte molt especial, que tant us agradarà si sou partidaris de les princeses com si no, com ens va passar a la Emma, la meva neboda, i a mi. El vau llegir juntes? El vam llegir juntes, sí. De fet, a mi m'ha agradat tant aquest conte que l'he regalat unes quantes vegades i fins i tot el meu, i jo m'he quedat sense. I he de dir que, malauradament, en català està exhaurit, que el podem trobar només actualment l'edició en castellà de La princesa de Trujillo. Però bé, lo del Vendrell m'agrada és que és sí. Doncs em sap greu perquè ja et dic que és un àlbum que no perd vigència amb els anys i que pot divertir a petits i a grans. Però bé, sempre el podem trobar a les biblioteques. I tant. Sí, aquests llocs fantàstics de llibres gratuïts que els hem de cuidar molt perquè alguns llibres com aquest ja només són allà. D'acord? De fet, aquest em va ajudar a localitzar-lo la Núria de la Biblioteca de Moià, a qui li agraeixo molt, perquè, a més, aquí no el tenien, no hi havia transport, que hi havia avaries i em va facilitar el poder-lo trobar. Ara estan una mica amb un atzucat amb el préstec interbibliotecari perquè hi ha alguna
dificultat amb l'empresa de transport i esperem que aviat es pugui resoldre. Però sí que és veritat que les biblioteques fan esforços per trobar tot allò que demanem i els hi busquem. Les hem de valorar i cuidar molt. Doncs si tenim 2 minutets faig esment una mica dels autors, perquè el títol del llibre, aquí sota, veiem que a sobre, els autors diu Pata Crua i Javier Solchaga. Qui és Pata Crua? Pata Crua és el pseudònim d'una autora gallega que es diu Marisa Núñez, de Lugo, que es dedica a publicar alguns textos seus, però també, sobretot, àlbums il·lustrats, adaptant aquests contes tradicionals europeus, molts orals. Sí? En aquest cas, us recomano aquest, evidentment, La princesa del Vendrell, però té un altre conte curt que es diu... ja t'ho diré. Mr. Cuervo, basat en un conte clàssic turc, que també us el recomano molt, si el podeu buscar. Molt bé. Ella sol publicar amb aquesta editorial, Oquo, que té la seu a Pontevedra. I, per l'altra banda, en Javier Solchaga és un il·lustrador aragonès que, com hem comentat, treballa en petites escultures construïdes amb materials reciclats, que després fotografia per il·lustrar els textos. Ell a vegades ens fa rumiar molt perquè no els fotografia de qualsevol manera. Els angles a vegades que busca de molt a prop, d'un angle molt picat, ens fan rumiar molt a què es pot estar referint, però realment també aporta un gran valor a aquests textos i està bé que tant nens com adults s'acostumin a maneres diferents, és a dir, els dibuixos a llapis, amb aquarel·la, són molt macos i estan molt bé, però hi ha moltes maneres d'il·lustrar i està bé anar entrant amb aquest llenguatge artístic des de molts angles, també nosaltres diferents. Ell, amb aquest llibre, va obtenir la menció White Raven el 2007, un premi alemany, situant-lo entre els àlbums més bonics del món. D'acord? És a dir, el que tenim a les mans és un autèntic tresor, tant pel que fa a les il·lustracions com perquè fa el relat. I és que és un conte rodó. Fixa't, Pilar, si és rodó. L'objecte desaparegut és un anell. Rodó. Que ens va sent el fil conductor de tot el relat. Fins que al final de la història algú l'aconsegueix trobar i tornar-li a la princesa, tancant aquesta història en un cercle rodó, com l'anell mateix. Molt bé, molt bé. Què més podem demanar? Ja no podem demanar res més. Moltes gràcies, ostres. De res, fantàstic. de res. Saps que no sé si és d'ençà que fem aquesta secció, però m'adono que estan prenent molta volada els àlbums il·lustrats. No sé, no n'era conscient. Clar, també perquè t'hi fixes més, ara potser. Segurament, no? Segurament. Però jo crec que també per part de bibliotecaris, docents, també hi estan donant ara molt valor per desenvolupar aquesta competència interpretativa de les imatges, no? Clar, perquè eduquen dos àmbits, no? Per dir d'alguna forma, el missatge escrit i el codi visual artístic, no? Que és bo d'anar-lo entrenant, perquè a vegades, quantes vegades els professors no van fes-nos un resum del llibre, val? Explica'ns visualment aquest llibre, com està fet. Doncs està dibuixat, no? I ja està. I ja està. No cal aquí, això. Exacte, no. És bo d'anar educant també en aquest sentit. I mira, ara que dius això, a més, clar, van sortint també llibreries especialitzades i aquesta setmana passada vaig estar a Vic, a la llibreria Petit Tresor, i vaig comprar els 2 llibres del que parlarem els mesos següents. Molt bé, molt bé. I si t'agraden els àlbums il·lustrats, allà al Vic, al carrer de la Fusina, la parella que ho porten t'assessoren, tenen la paciència de deixar-te mirar, remirar i, el que no trobes t'ho aconsegueixen segur. Genial.
doncs vinga, a la biblioteca o a la llibreria. Exactament. On sigui, Tenim molts a buscar llocs els per anar. àlbums. Sí, sí. Gràcies, Montse. Fins la propera setmana, que coincideixi la secció en el Llegim o què. I, entretant, recordem que podeu buscar els vídeos de totes les presentacions a YouTube que il·lustren molt bé el que ens està dient la Montse Torrents. Molt bé, Pilar. Bona setmana. Bona setmana. Adéu. Llegim o què?